Bien. Señor presidente, 40.000 85 millones de euros son es el deute que suportem els valencians i les valencianes. I els interessos que paguen per aquest deute superen ja la despesa que està prevista en la Conselleria d'Educació i molt pront superarà segurament la Conselleria de Sanitat, passant a ser la primera conselleria d'aquest Consell. A banda de la quantia, que és estrepitosa, astronòmica, com estem veient, durant el mandat del Partit Popular això es va convertir en un problema desbocat. El deute per càpita es va multiplicar per 10. Avui, un xiquet o una xiqueta que nasquera al nostre territori no vindria amb un pa baix del braç, vindria amb 8.115 euros baix del braç, mentre en l'any 1995 aquesta xifra era de només 693 euros. La setmana passada vam estar tractant en aquestes corts precisament una de les causes d'aquest deute, el finançament injust que patís la nostra terra. Segons els estudis, el sistema de finançament autonòmic explica bona part de l'augment del deute valencià. L'altra part, en canvi, s'explica per una política nefasta de gastar-se allò que no teníem, i no de gastar-se en inversions socials o en inversions productives, sinó de fer-ho en grans eventos, en propaganda, en manipulació i en grans infraestructures que ara ens costen molts diners de mantenir. En molts d'aquests casos, a més, aquesta despesa venia acompanyada de sobrecostos inexplicables, venia acompanyada de presència de trames de corrupció que algunes d'elles estan sent investigades per la justícia. Senyor president, tant el deute originat pel finançament injust com aquell originat per la mala gestió ha de ser auditat. La ciutadania valenciana mereix saber quin ha sigut l'origen d'aquest deute per a poder sotmetre després a debat democràtic qui ha sigut el responsable i quines mesures i quina ha de ser la resposta que han de prendre els poders públics. Per això, l'acord del Botànic fa referència en el mateix apartat al finançament injust, demanant un finançament just, i a l'auditoria ciutadana, perquè per a nosaltres són dos cares de la mateixa moneda. En concret, parla de l'auditoria ciutadana del deute de la Generalitat dels diferents departaments, les entitats dependents i finalment, amb una publicitat dels informes que se'n deriven. Des de Compromís vàrem anar a la campanya electoral amb un posicionament ben clar. Treballarem incansablement perquè la gent d'aquest país visca millor. Ens esforçarem per construir un futur millor per al nostre poble. Però mai construirem aquest futur sobre l'oblit i la impunitat. Per això creiem que és ineludible obrir canaixos, investigar l'origen del deute i portar davant de la justícia allò que sigui irregular. No passem pàgina, sinó que busquem la veritat i la justícia. I si arriba el cas, lluitarem per a que tornen els diners. Eix és el nostre compromís. I per això des del nostre grup parlamentari hem manifestat que volem col·laborar amb el Consell en aquesta tasca. I no només ho hem manifestat, sinó que des del Pacte del Botànic, amb aquesta nova etapa de transparència, hem començat a demanar la informació i a treballar per aquesta auditoria. Quan descobrim que es van fer contractes milionaris des de Fira València, que segurament no es van complir, no volem passar pàgina. Volem que s'investigui, que se sàpiga tota la veritat. Quan descobrim que es van pagar 4.000 euros per obrir un compte de Twitter a una empresa de la trama púnica, no volem passar pàgina, volem justícia. Quan descobrim que la gestió que s'ha fet dels avals de l'Institut Valencià de Finances és nefasta, o que les empreses de l'IPSA mixtes van ser gestionades de forma nefasta també per la senyora Bonich, no volem passar pàgina, volem que s'assumisquen responsabilitats. I lamentablement, no hem parat de descobrir escàndols, les mines antipersona que es van trobant per les conselleries. I avui mateixa hem de parlar d'un nou cas. Senyor president, senyors consellers i conselleres, vostès creuen que amb 180.000 euros es poden fer polítiques per a les persones? Ho creuen? Nosaltres creiem que sí, de veritat que es poden fer. El 29 d'abril de 2014, el Consell de Fabra i de Bonich va emetre l'ordre de pagament de 180.000 euros a l'empresa Construcciones Gomuñoz. Algun diputat d'aquesta cambra, que ara no el localitza, que crec que no està present, li sonarà aquest nom. Segons informes policials, l'empresa és l'empresa que li va fer el favor al Partit Popular de Gandia de pagar les factures que mantenia amb Alejandro de Pedro, el mantenidor de la trama pública. I què va rebre aquesta empresa a canvi? Nombrosos contractes a dit per part de les diferents administracions del Partit Popular. Així tenim el document comptable. Dice 29 d'abril de 2014. 180.000 euros del Pla Confiança per abonar un projecte a Construcciones Gomuñoz. El Partit Popular de Gandia adjudica, el Partit Popular de la Generalitat ordena el pagament i qui paga? Paguem tots i totes, els valencians i les valencianes. La festa del Partit Popular Valencià
no s'acabava mai, ni tan sols en els pitjors moments que més patia la ciutadania. Senyor president, aquests casos demostren que cal aquesta auditoria ciutadana del deute. Per això li pregunto, quines mesures té previst adoptar el Consell per impulsar la realització d'aquesta auditoria ciutadana del deute de la Generalitat, dels diferents departaments i de les entitats dependents? Moltes gràcies.